aconseguir una candidatura als Òscar. Ara el director ens torna a sorprendre amb tres, un relat de ciència-ficció i anticipació concebut des de la quotidianitat, però que ens porta fins allò inesperat. Encapçala el repartiment l'actriu Marta Nieto, molt ben acompanyada de l'actor Miqui Esparvé. Sisplau, un fort aplaudiment per la productora Luisa Romeo, el coguionista Pere Altimira, l'actriu Carmen Méndez, els actors Julius Potter i Miqui Esparvé, l'actriu Marta Nieto i el director Juanjo Jiménez. Estic realment emocionat d'estar aquí perquè per mi això és molt especial. No vull passar molt de temps dient coses, només agrair al festival Àngel Mònica per convidar la pel·lícula, és un luxe estar aquí. Gràcies a l'equip que tenim representat aquí i molta gent que no està aquí i que ha posat el seu talent a la pel·li. Moltes gràcies a la meva família que m'aguanta quan estic desincronitzat. I res més, disfruteu del delay i ens veiem després. Moltes gràcies.